Els treballadors de l'Hospital Comarcal del Pallars han acordat concentrar-se durant 10 minuts cada dijous a 2:15 del migdia per mostrar el seu desacord amb les retallades que està patint la sanitat pública i per reclamar que es readmeti a la treballadora social que va ser acomiadada sota aquest pretext. Demanem que sigui remesa perquè no és un servei que s'hagi suprimit, és el servei del PADES que dona assistència domiciliària, és un equip interdisciplinari que dona assistència domiciliària, sobretot a malalts terminals. Vull dir que si ja anem a tocar aquestes coses és que, bueno, realment és per anar-nos-ho repensant tots plegats. El comitè d'empresa accepta que s'hagi de fer ajustos a causa de la difícil situació econòmica que es viu actualment, però el que no accepten és que això vagi en detriment dels serveis bàsics que ofereixen. Se'ns han deteriorat les nostres condicions de treball, a més de poder adquisitiu, diguéssim, de baixada de sous, fins i tot això ja ho hem anat assumint. El que passa que si s'estan aplicant coses noves, clar, ara ja estan afectant, pensem en els serveis bàsics de la sanitat que s'està donant al Pallars. A veure, el mes de maig varen suprimir el servei de dermatologia. Ara, aquest mes de juliol, han tirat al carrer per motius econòmics a un assistent social. La idea és fer extensiva la seva demanda a la població dels Pallars per posar-los en alerta de la supressió de serveis que s'està duent a terme al·legant motius econòmics i que aquests s'uneixin a la protesta.